Avui ens trobem aquí davant de la Diputació, un dimarts més, estem en contra del 155 i en defensa dels presos polítics. Han demanat els diferents partits que estiguessin aquí avui amb tots nosaltres, però només han sigut tres els que han contestat i que estan aquí i que jo ara els demanaré que vinguin i que ens expliquin una miqueta la seva posició. Tenim l'Edgar Fernández per part de la CUP, en Pau Ricomà i en Carles Riber d'Esquerra Republicana i la Montse Carreras del PDeCAT. Sisplau, si vol fer de partit.